Anem a veure un altre tipus de pregunta. Anem a crear una pregunta i en aquest cas agafarem una pregunta d'ordenació. Les preguntes d'ordenació que es tracta és d'intentar ordenar una sèrie de respostes. El podem posar dins d'energia, és igual, dins de la nostra categoria, en aquest cas no serà l'energia, però bueno. Doncs farem un sobre la transició espanyola. Els següents des de la transició espanyola. D'acord? Deixem així. Retroacció general, doncs si en volem fer algun, com volem posar els ítems, si en horitzontal o en vertical, és a gust nostre. Si els hem de seleccionar doncs, tots o de manera aleatòria, si la posició és absoluta o relativa, en principi és absoluta perquè tenim fets, i aquí doncs si ens mostra els detalls i si és numèric o no és numèric, en principi no numèric. Anem a posar doncs 4 fets, per exemple 3, siguin una mica evidents. El primer doncs Franco, el segon l'ajornament del càrrec Franco, en president Arias Navarro, com va, i tercer, per exemple, la presidència d'Alfonso Suárez. Posem aquests 4 fets, podrem anar posant més, ens pot anar deixant tot. La retroacció combinada, doncs si tota la resposta és correcta, una part és correcta o tota la resposta és incorrecta. Intents múltiples si els penalitzem, normalment es penalitzen, si es fa deixa provar més un cop i etiquetes. I fins aquí doncs tindríem tots els ítems. Passem els canvis, mirem dins del nostre aquest tipus de pregunta, l'hem deixat aquí baix i podem fer una previsualització per veure. Després nosaltres aquí doncs, hem dit que era vertical i hauríem d'anar desplaçant les respostes doncs, en funció de com creiem que està bé. Quan s'envia, envia i acaba, ens diu si la resposta ha sigut correcta o no. Fins aquí el tipus de pregunta d'ordenació.